diu així. L'elefant encadenat. L'elefant encadenat. Un dia, quan era petit, el meu pare em va portar a un circ. Era un circ d'animals i a mi m'encantaven. Especialment m'encantaven els elefants. Durant la funció, un elefant enorme feia gala del seu pes, de la seva mida i de la seva força descomunal. Em vaig quedar bocabadat i em vaig divertir moltíssim veient aquell elefant. Al sortir vaig veure aquell elefant gran a prop d'una de les caravanes del circ. El meu pare i jo ens hi vam acostar i vaig quedar ben parat al veure que aquella bestiesa enorme de quilos i quilos i tones estava lligat en una petita estaca. Vaig quedar ben parat al veure-ho. Només era una minúscula estaca de fusta i ell era un enorme elefant. I em vaig pensar, per què no fuig? Per què no es deixa anar de l'estaca? Per què no trenca les cadenes amb lo gran i fort que és? L'elefant del circ no s'escapava perquè havia estat lligat durant molt de temps en aquella estaca, durant molts dies de la seva vida. Vaig tancar els ulls i em vaig imaginar que l'elefant estava indefens, que feia temps que estava ancorat, agafat amb una petita estaca, de la qual podia sortir si volia, però algú li feia fer que tingués por a marxar. Potser no s'atrevia a descobrir nous països, potser no s'atrevia a tenir uns nous amos, o potser no s'atrevia a tenir llibertat. Tan fàcil com trencar una cadena, tan fàcil com sortir a la muntanya, tan fàcil com trobar-se amb els seus amics elefants i deixar de ser presoner d'un circ i ser lliure. Però no sabia per què no marxava. El dia següent vaig tornar a aquell circ i em vaig atrevir i li vaig preguntar: elefant, amb lo gran que ets, per què no surts? Per què no estires ben fort? L'elefant va rumiar-s'ho i va intentar estirar, però no va poder deixar-se anar. El nen va pensar: demà tornaré a provar. Per tercer dia es va apropar al circ i li va dir: elefant, per què no tornes a tirar? I pots ser lliure. L'elefant va tornar a intentar estirar. Potser no aplicava prou força, potser li agradava estar lligat. Va tornar-ho a intentar i es va resignar. Va baixar el cap i li va dir: jo no puc sortir d'aquí, sempre seré presoner. El nen va pensar: pobre elefant, aquest elefant segur que té en el seu record, a la seva ment, la seva impotència, el no poder ser lliure. Porta tants anys tancat en aquest circ que se li ha oblidat que podem ser lliures, que podem jugar, que podem rebolcar-nos per terra, que podem cridar si podem cridar, que podem riure, que podem plorar si ens ve de gust, que podem saltar un passal, que podem desmuntar el llit, saltant a sobre, que podem fer els deures, que podem estudiar, que podem ajudar la mare i el pare a casa.
Que podem seure bé a la cadira quan la mestra ens ho demana? Que podem tractar bé els companys? Però que podem ser lliures. Podem fer les coses que ens vinguin de gust, sense provocar ràbia als altres, sense saltar-nos normes, però podem ser lliures. Sí? Aquest elefant no es va atrevir. Per què no es va atrevir aquest elefant a treure una petita cadena tan gran que era? I no es va atrevir a arrencar, va provar i no podia. Per què creieu que no podia? Gireu la mà per torns. Digues, Joli. Perquè estava trist i a vegades quan estem tristos no podem. Perquè estava trist i la tristesa feia que no es donés força amb ell mateix i en no donar-se força amb ell mateix és com si es rendís, no? Com si digués, estic trist, no tinc força, no puc estirar, no puc sortir. Per què i què penses tu que l'elefant no va aconseguir? Perquè estava content del circ, que ensenya a que el veiessin la gent. Estava content? Potser estava content, però volia ser lliure. Imagina't tu que estàs sempre castigat sense parir, o sempre que el castigat ha fet l'elefant multiplicat. Irene, per què no va poder sortir? Perquè li agradava estar de la vegada, no li agradava estar... Li agradava estar al circ, però no li agradava estar lligat. I li agradava actuar per un espai. Volia escapar, però també tenia el pensament que el circ li agradava. Llavors estava entre dues opcions. Si trec la cadena i m'escapo, no podré gaudir del circ. Llavors estava com una mica indecís entre dues opcions. Per això no acabava de marxar. Digues, Irene. Que potser, quan un dia es va escapar quan era petit, potser el van regalar i el van encadenar. Bona aquesta reflexió. De petit es va escapar, va voler ser lliure, i quan el van trobar es van enfadar amb ell i el van renyar. I des que va créixer va dir, I llavors per por que el tornessin a renyar, per por, no va tornar-se a lligar per sempre. Uf. Com veieu això? Que si una cosa us fa por, no ho torneu a provar mai més i sempre accepteu perquè teniu por. Oi que no? Si tenim por d'una cosa, podem. Què podem fer si tenim por? Per exemple, de saltar un riu. Javier, què podem fer si tenim por a fer una cosa? Que ens ajudi algú. Superar les pors nosaltres mateixos, parar un moment, pensar de quina manera ho puc fer. Vosaltres us quedaríeu per sempre més allà que ets, sense provar el que és saltar un riu, sense provar el que és anar en bicicleta per por, sense provar tenir nous amics perquè ens fa por parlar amb algú nou? Sabeu quin dia va ser ahir? 20 de novembre. Però ahir era un dia molt especial. Per mi ho era molt especial, però molt. I encara més perquè estava aquí al col·le. Si hagués estat a casa meva, potser no hagués sigut tan especial. Hagués sigut especial d'una altra manera, des d'aquí i des d'aquí. Però com vaig venir al col·le, aquell dia tan especial el vaig sentir al cor, el vaig sentir al cap, el pensament i el vaig sentir amb el meu cos. Què va passar ahir? Quin dia era ahir? Era el dia dels nens. El dia vostre, el dia dels nens. Era el dia dels drets dels infants. Aneu també, perquè jo em considero una nena gran, però una nena. Ahir era el dia del dret dels infants. Sabeu què vol dir? Dret dels infants. No que estiguem drets, eh? Veiem Irene? El dret de tenir nom perquè ahir a les notícies que parlen ho van posar i posaven que eren els drets i posaven que és tenir nom, una persona que el secret Mireu, farem una cosa. Com a nens i nenes que som, quines
coses penseu que teniu dret a poder fer sense que ningú s'enfadi amb vosaltres, sempre i quan no feu mal a la gent, ni us salteu normes que us posin en perill, o sigui, jo em puc saltar un semàfor en vermell, sí, però corro un risc, Vull dir, quins drets, quines coses podeu fer com a nens que els adults no us podem dir que no, perquè teniu l'edat de fer-ho, sou nens. Leo, Jugar. teniu dret a jugar. Sí, Maria? Llegir. Teniu dret a llegir. Córrer. Teniu dret a córrer com a nens i nenes. Jo li dic. Teniu dret a desendreçar l'habitació per passar-s'ho bé, perquè és molt xulo ja treure coses, Ja veig, però després també ho hem de recol·locar, perquè si no a l'habitació no trobaràs les coses i en comptes d'una samarreta et posaràs unes calcetes a la part de dalt. Maria, quin dret tenim com a nens i nenes? Aprendre. Aprendre. Hi ha moltes nens i nenes d'altres països que no poden anar a l'escola, o bé perquè no hi ha mestres, o bé perquè val uns diners i els pares i mares o tiets o tietes en qui visquin, les famílies que visquin no poden pagar, o perquè les escoles estan a quilòmetres de lluny de la seva casa i no poden anar, o bé perquè aquí mateix, a Catalunya, hi ha nens que no van al col·le perquè han d'ajudar els pares a treballar. I això no hauria de ser així. Els nens teniu dret a aprendre coses, igual que a jugar, a córrer, a saltar, a desendreçar. Sergi, quins drets més penses que tenim com a nens? A tenir un nom, Estudiar. a aprendre, a estudiar, A dormir. tenim dret a dormir, a jugar en general, el que vulgueu, i bé. Que jo crec que m'agradi una nova avui perquè m'agradi Javi, menjar que vull. tenim dret a menjar. Exacte, el que vulguem ja és una mica, depèn de com i depèn de quina situació, però hauríem de tenir tots els nens i nenes, tots, el dret a poder menjar alguna cosa. Hi ha nens i nenes que es passen un dia, i dos, i tres, i quatre sense menjar. Ho haureu vist amb anuncis, que els hi posen aquí un braçalet per mesurar aviam com és l'os, el múscul, de gruixut, i estan pobres desnutrits. I que els queda poc temps de vida si no ens alimentem. Toni, Tenim dret a fer tot. Martí, El nostre lavabo no. tenim dret a fer les nostres necessitats en el lavabo quan tinguem ganes, sense abusar per escapar-se de la situació, has de tenir ganes. Amanda, Passar-ho bé. tenim dret a passar-ho bé. Sí? O sigui, tenim molts drets, entre ells també tenim dret a tenir una família. Oi què? Tenim dret. Quina família? És igual. Una mare, un pare, una mare sola, un pare sol, dos pares, dos mares, una casa d'acollida, el que coneixeu com orfanato, també és una família. Un nen que estigui en adopció i uns pares l'adopten, també és una família. Però tothom té dret a tenir una família. No podem anar sols a la vida quan som nens, ni quan som adults. A tothom ens agrada tenir família que ens cuida, que ens protegeix, que ens dona consens, Ens ajuda. ens ajuden, tenim dret a tenir amics, tenim dret a tractar-nos bé. Sí? Algú més que no hagi dit bé? Que tenim dret a una bona alimentació, a una bona educació, A cantar. tenim dret a expressar-nos. Mira, cantar, ballar, parlar, discutir no vol dir barallar, discutir vol dir canviar d'opinions. Tenim dret a expressar-nos, amb el cos, amb la veu, amb la música, amb la pintura. Ningú ens pot dir, no parlis. No, perquè potser és molt interessant el que heu de dir. No ballis. No, deixa'm expressar-me lliurement. Tenim dret a ser lliures, sí o no? Sempre i quan la nostra llibertat, la nostra manera de fer, no perjudiqui els altres. Jo tinc dret a saltar, però no saltar damunt del cartelíquer. Jo tinc dret a expressar-me amb la guitarra com ho hem fet, sempre i quan no molesti a les classes del costat i em posi aquí a cantar heavy metal, rock, amb una música molt estrident. També tinc dret a compartir un espai i una estona amb vosaltres, explicant-vos coses, i vosaltres també teniu el dret de contestar-me o explicar-me coses. I tots tenim el dret de respectar-nos com estem fent ara.
tenim dret a viure. Però, mira, i què? Qui ens dona? Qui ens dona coses per poder viure? I si deixem a banda els pares i les mares i les famílies? Les plantes. La natura, les plantes. Hem de cuidar sobretot la natura, Sergi Flores, perquè si no respirem, tenim dret a viure feliços i per viure feliços hem de respectar la natura i els companys. I la gent que no coneguem també. Eliot, jo puc anar a comprar un dònut, que soc aficionada als dònuts, i si hi ha una persona que s'encola per la fila, tinc el dret de dir-li, perdoni, em sembla que s'ha equivocat, jo anava abans que vostè. Però tenim dret a dir-li, però des d'un respecte. És a dir, sou nens, teniu dret a jugar, a desengressar, a parlar, a menjar, a venir al col·le, a embrutar-vos si esteu jugant, teniu dret a embrutar-vos, si aneu nens vol dir que no heu jugat. Però sempre respectant. Sempre tenim cura de la natura i dels altres. Dret no significa, dret no és sinònim, dret no vol dir libertad y hago lo que quiero. No. Vale, Eliot? Dret vol dir poder fer i ser lliures, no com l'elefant que per por. Perquè recorda que abans, quan era petit, havia d'estar lligat, perquè abans els seus pares, perquè abans... No, tenim el dret a poder canviar les coses, a ser feliços, a ser lliures, a parlar, a cantar, a ballar, a pintar, a jugar a la PlayStation, a la Fortnite. Però tenim també com a obligació, perquè encara som nens, a fer una mica de cas als consells que ens donen els pares, les mares, els tiets, les àvies, els germans grans, els mestres, perquè els consells que normalment donem als adults són perquè no tingueu riscos, perills. Jo no us aconsellaré mai que a l'autopista la passeu corrents per una autopista. No us aconsellaré així. En canvi sí que us aconsellaré que quan sortiu al pati o a la platja feu un parell d'as, us enterreu, us embruteu. Sí? Coses que us aportin coses bones. Digues, Anna. Que també tenim dret a escriure. Dret a escriure és una altra manera d'expressar-se. És a dir, el meu consell, cadascú té el seu, és que podem expressar-nos escrivint, parlant, discutint, donant la vostra opinió, fent símbols, rient, cantant, plorant, enamorant-se és una manera d'expressar-se, però amb respecte, però sense fer mal als sentiments de l'altre. Sergi Flores, m'estàs fent mal a mi ara. Sense fer mal als altres. Hem de saber diferenciar els drets dels infants, de nens i nenes, del que és perjudicial. Sí? Digues, Joli. Que també ens tenim que manar nosaltres mateixos. Molt bona. Manar. Heu de ser, ja comenceu a tenir edats, de ser crítics. Ser crítics vol dir, hi ha una situació i jo puc fer dues coses com l'elefant. O bé puc quedar-me agafat a la cadena i disfrutar del circ perquè m'agrada, o bé puc ser lliure i arrencar la cadena. O potser teniu més opcions, Llavors és quan vosaltres, que ja teniu 8-9 anys, heu de ser crítics i dir, si agafo aquesta opció, què pot passar? Si agafo aquesta opció, què pot passar? Com em sentiré si continuo lligat amb un circ? Com em sentiré si arrenco la cadena i soc lliure? Com em sentiré? Provocaré una reacció amb els altres? S'enfadaran amb mi? No, faré mal, no faré mal. Què és el que diu la Ioli? Ens hem de manar a nosaltres. Només necessitem dues coses. Fer el que sentim. Fer el que sentim sense fer mal als altres. Això vol dir dret. Fer el que sentim sense fer mal als altres. Mireu que és fàcil. Què vol dir tenir dret als infants? Què vol dir? Poder fer el que volem fer com a nens sense fer mal als altres. I ahir era un dia molt important per vosaltres. Els que veu veure les notícies, es van enterar.
Ara hi ha moltes escoles o moltes esplais o el que sigui que fan coses per celebrar aquest dia. Però no només celebrem, clar, nosaltres ho podem celebrar, però ara imagineu i penseu en nens, hi ha d'altres països i d'aquí, que ara mateix estan en un mercadillo venent a aquesta hora. Jo he tingut exalumnes que no venien al col·le alguns dies perquè em deien he hagut d'ajudar a la mare i el pare a vendre roba en el mercat. Ui, el seu dret com a nen es podia vendre i no podia. O sigui, ja no cal que mirem els nens pobres del tercer món, no. Aquí mateix a Catalunya hi ha nens que pel que sigui no poden venir a estudiar. Els nens que estan a l'hospital no poden jugar, no hi ha play, no poden jugar una pilota perquè estan en un llit. Poden riure, sí, però és una mica, doncs, si estan en un hospital, home, gaire graciós no és. Pensem en aquests nens que tenen drets, però no poden. Sí? Mireu que important que era el dia d'ahir. Jo hi vaig pensar molt amb tots els nens. Amb els nens que diuen, papa, vull una play i demà la tenen. No? Vaig pensar en aquells nens que, papa, vull anar a l'escola, però el pare deia, està tan lluny que trigaràs 5 hores en anar i 5 hores en tornar. Vaig pensar en els nens que no tenen gaire per menjar, que es conformen amb una llescada pel dia. Vaig pensar en els nens que diuen, mama o papa, necessito pantalons. I al cap de setmana o al cap de 2 setmanes van i se'ls compren. O van a unes botigues que són de roba més barata perquè ja està feta servir i rentada, però poden tenir roba. Vaig pensar en molts tipus de nens. Els que tenen l'oportunitat i la sort de poder disfrutar molt de tot, d'aquells que potser no tenen gaire per menjar ni per vestir-se, però tenen molts amics al costat, que és molt més important. Sí. Vaig pensar en nens i nenes que només tenen un pare o només tenen una mare. Però no només, sinó quina sort que tenen un pare o una mare. Quina sort. Els que sou fills únics, quina sort. Escolta, sou els privilegiats de la casa. Els que teniu 2 o 3 o 4 germans o un germà, quina sort podeu jugar junts. Digues, Samantha. Espera. L'Amanda diu que tenim el dret a expressar-nos, però que això vol dir que també ens han d'escoltar. Que l'altre dia a Barça TV va com una cosa de les que no teníem casa, pues había una cosa del Barça que anaven ahí y els ensenyaven a fer tot, a jugar a futbol, a estudiar. Doncs, clar, ens ajudaven. 2 coses. Què és dret dels infants? Dret a ser lliures, amb les nostres emocions, amb les que sentim, sense perjudicar ni fer mal als altres. A partir d'aquí, quins drets? Bueno, hi ha una associació, els drets dels infants, que en plantegen uns 9 o 10, que són els principals. Dret a una casa, dret a una família, dret a uns estudis, dret a ser feliços, però en podem trobar molts. Només aquestes 2 normes. Ser nosaltres mateixos, sense molestar ni perjudicar els altres. Sí? Digues. Que jo per un canal de futbol vaig veure que parlaven d'una cantera que estan com alguna cantera de futbol i tenen casa, els ensenyen a estudiar i poden jugar a futbol. Hi ha diverses situacions en el món, hi ha moltes de situacions. Sí? I hem de procurar ser feliços amb el que tenim, perquè la persona que més rica és, a vegades té menys amics. I de què li serveix tot el dia a la Play si després no pot comentar la jugada del Fortnite amb amics? De què li serveix ballar sols i després al final s'avorreix i agradarà tenir uns quants amics per ballar? Pot tenir una gran tele amb un gran programa de ball o de rítmica, però si després al final cap dels dies s'avorrirà de ballar sol amb la tele. Sí? Doncs volia parlar una mica dels drets dels infants. I ara us proposo una cosa. Igual que jo m'he preparat un text, una lectura,
els dijous, que hi ha els dimecres que hi ha biblioteca, us vull proposar que s'animi a buscar un petit conte, els primers, si voleu, us els puc donar jo, són contes més de curs. Us ho puc donar als que estigueu interessats, us ho podeu preparar i els dimecres jo porto la guitarra amb una melodia més guai. I vosaltres podeu fer, explicar el conte, miniconte, llegir-lo i jo us acompanyo amb la guitarra. I és una manera de que tingueu ganes de llegir. Jo tinc contes xulos, així curts, tinc contes xulos, tinc un carpès així. Si algú vol, no cal memoritzar, només és llegir-se un parell o tres de vegades a casa seva, per quan vingui aquí, jo l'acompanyo amb la guitarra i ell us explica un conte o una història. I després canviem el llibre, ens portem el llibre nou a casa, com sempre. És una manera de fer una lectura més guai i que podeu participar. Una cosa que podem fer una mini història però amb els ordenadors que venen amb tinta. Fer-la tu, dissenyar-la tu, la història. Començarem primer amb històries que ja estiguin fetes. Jo us posaré una llista a la classe amb els vostres noms, una llista, i qui vulgui tenir una lectura, al costat del seu nom es fa una creu. Farà una graella com aquests d'assistència de si veniu o no al col·le. Si voleu que l'Ester us doni una lectura, us feu una creu. Jo passaré a mirar quants nens n'hi ha i us repartiré unes lectures, poquetes. Qui vulgui participar. És una proposta de la biblioteca. És que tingueu ganes de llegir. Que vulgueu llegir, que us ho passeu bé llegint. Per això aquesta proposta és lliure. Qui vulgui disfrutar d'una petita lectura s'apunta a la llista. No és obligat, perquè jo el que vull és que tingueu ganes de llegir, que disfruteu. No us vull obligar a llegir. No us vull obligar a fer una fitxa de biblioteca. Quin sentit té escriure? Això compta l'any, no? No. No hi ha res. Això compta que tothom t'escoltarà, que agrairà que els expliquis una història. Sí? És lliure. Però quan l'expliques, I també t'ajudarà a llegir millor. Digues? que si quan l'expliques es pots explicar mirant el paper. Sí, com he fet jo. Jo anava llegint, Jo. Algun tros me l'he saltat i me l'he reinventat perquè em anava perdent, però vosaltres podeu estar així tota l'estona, no passa res. Sí? És que tingueu ganes de llegir. Qui no li vingui de gust una setmana, no passa res, tot el curs. Sí? Tingueu ganes, i la lectura és perquè us agradi, perquè imagineu, perquè ho passeu bé. Home, heu de llegir els ossos i músculs del cos per aprendre, us heu d'obligar a aprendre. Però per llegir podeu llegir còmics, manga, en anglès, revistes en català, en castellà, algú que tingueu ganes de llegir. Com la Ivet, he trobat un llibre que està encantadíssim amb aquest llibre. M'agrada. Ara, si li obligo, dic, Ivet, és aquest llibre? Que és més xulo poder dir a tu? Digues, Joli. Que n'hi ha un nen que va sortir per les notícies que es passa 5 hores llegint a la Li deu agradar. És que la lectura imagines molt. Jo m'he imaginat el circ, amb l'elefant, amb l'estaca. Jo em vaig imaginar